Alcalde, quina importància té un acte d'aquestes característiques per al teixit empresarial d'Alzira i de la comarca? Pues és posar en valor el que s'està fent dia a dia i que quasi no se donem compte perquè el dia a dia ens menja, no? Ens menja el temps. I d'aquesta manera es veuen la rellevància que té el seu treball i el que manegen d'economia. És importantíssim. De fet, a més d'això, se pot establir sinergies i conèixer uns a altres i tindre una possibilitat de col·laboració molt major, que és més important encara. El 1 més 1 és molt més que 2. Considera importants aquests premis després de 16 anys? Han adquirit solera els premis, aquesta entrega de premis que se fa des de l'Associació d'Empresaris d'Alzira? I tant, i tant. Només n'hi ha que veure la quantitat de persones que ha vingut i diria el trasfons que té, no? Que no sols és l'empresa potent i gran, sinó també el xicotet comerç, tot a nivell local i que se visualitza molt més aquesta importància que tenen. No crec que això no és que siga interessant, és que és imprescindible. Com s'ajuda des de l'Ajuntament a aquestes grans empreses que tenim en tota la comarca, al xicotet empresari, a aquestes pimes? Com s'ajuda des d'un Ajuntament? Pues tenim diverses possibilitats, estem fent diverses accions, diverses activitats en ells, no? Des de la formació fins a poder col·laborar a nivell econòmic en alguns esdeveniments, també posant en marxa, que també és importantíssim en aquest moment, tenim molt d'interès en posar en marxa les EGMs, les entitats de gestió, que són, diríem, la forma, la ferramenta per a poder arrimar-se a aquesta sostenibilitat econòmica, social i ambiental que necessitem i que en aquest moment ens estan demanant també els empresaris i la societat en general, no? Tot tipus d'iniciatives i l'aposta comuna entre les empreses, la col·laboració que sempre s'ha dit público-privada, no? Entre empreses i administració, per a poder, entre tots junts, construir un futur millor per als nostres. I vostè ho ha dit, no és només una entrega de premis, és una forma de sociabilitzar, no? De xerrar, de conèixer a gent, conèixer altres empresaris, i això també és molt important. És molt important, molt important. El teixit té que ser algo que amalgame, o sigui, no pots estar aïllat, el món no és de les persones aïllades, és del conjunt. I és molt més que treballar per separat, no? El treballar en comú tens una visió molt més potent i una possibilitat també molt més forta de poder contrarrestar tot allò del mercat global que sempre estem dient i que a nivell local és més difícil de poder contrarrestar, no? I establir aquestes sinergies i aquestes col·laboracions són importantíssimes. Molt bé, moltíssimes gràcies, alcalde. A disfrutar de la gala, no? Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per invitar-nos i, efectivament, a disfrutar.